Hola, què tal? Soc la Jana Mir Trobat i us vull recomanar un llibre que m'ha agradat molt i es diu La Verònica vol un amic i parla d'una nena que ho vol tot, ¿vale? Però li faltava un amic i un dia li va arribar un paquet que deia el seu nom i era un robot que es deia Glup Glups i venia amb unes instruccions, però clar, la Verònica anava amb tantes presses que volia un amic i no es va llegir les instruccions. I clar, la Verònica li donava ordres i la primera ordre que li va donar va ser porta'm xocolata. Clar, però el Glup Glups el robot no podia fer el que ella li demanava i la Verònica es va enfadar. I llavors els robots se'n van anar, els pares de la Verònica i la tieta i les mascotes de la Verònica el van començar a buscar i no el van trobar. I quan van tornar, doncs el van veure allà al menjador ple de xocolata. Perquè clar, com la Verònica li havia demanat xocolata, doncs clar, ella em va trobar i estava ple de xocolata. I doncs els pares de la Verònica es van llegir les instruccions i li van començar a llegir. Van trobar les instruccions i ho van llegir i li van començar a ensenyar tot. Perquè a les instruccions deia que li tenies que ensenyar on vivia, on dormiria, amb què jugaria. I llavors, doncs, la Verònica volia un altre robot, perquè aquest no li feia cas, i va sortir al carrer a buscar-ne un altre. I es va trobar amb el pare, el robot, les mascotes, i el pare li va dir vols jugar amb el robot? I doncs, mira, va dir, vale. Va anar a casa, es va llegir les instruccions, li va començar a ensenyar tot i es van fer amics. Bueno, això és tot. Adeu!